de que tots els pacients de les àrees bàsiques d'Olot, tant el CAP de Sant Miquel com el CAP d'Olot a l'ambulatori, puguin ser derivats per fer-se l'ATAC, la tomografia axial computeritzada, que és una prova diagnòstica, doncs, que en comptes d'anar fins a Sau, fins a Santa Caterina, el metge de capçalera o el metge de família els pugui derivar i utilitzar el servei de l'ATAC que ja hi ha a l'Hospital d'Olot i Comarcal. Per tant, és, en resum, seria aquesta la moció. Vam quedar sorpresos de que es donés aquesta realitat. No? Després també hem demanat informació, tenim alguna persona propera que està allà al patronat i és cert que es donen aquestes circumstàncies, però també és cert que el pla de treball de l'any 2017, aquesta mesura, resoldre aquest problema, ja estava contemplat i pel que em diuen sembla que bueno, ja molt properament les coses es resoldran i ja es tenien en ment. Per tant, votarem favorablement encara que sigui aquesta la situació en aquests moments i sempre està bé pensar en aquest tipus de problemes i empènyer perquè es resolguin. Demaneu que es facin les gestions pertinents perquè tots els pacients de la Garrotxa puguin fer els TACs a l'Hospital d'Olot i no s'hagin de desplaçar. Evidentment, nosaltres hi estem totalment d'acord. Només dir-vos que, i estem, com a membre inclús del patronat, doncs, estem d'acord amb que això passi i que resulta que amb els objectius del 2017 que es va marcar en el patronat d'Olot, de l'Hospital d'Olot, ja es proposava la incorporació dels TACs i altres proves, no solament aquestes, sinó tractaments com l'hemodiàlisi, que també s'ha implementat, tractaments oncològics i petites cirurgies, i que està a dintre dels objectius del 2017 del patronat de l'hospital. Cal dir que des del novembre del 2015 l'Hospital d'Olot ja té un acord amb l'IDI, l'Institut de Diagnòstic per Imatge, que ens ha permès tenir un servei d'interpretació de la imatge durant les 24 hores del dia, això des del 2015. El fet per fer l'ampliació a l'activitat amb més TACs comporta un nou radiòleg que s'ha de contractar i que és escàs de vegades de trobar, i llavors s'ha trobat amb el CatSalut d'emplaçar a l'Hospital d'Olot i crear una aliança estratègica entre l'Hospital d'Olot i l'IDI. Aquesta aliança estratègica ja està sobre el paper, ja hi ha un document que és del 16 de juliol que està pendent simplement de l'última firma del Servei Català de la Salut, que s'espera que ara al mes de setembre es concedeixi i es signi. Per altra banda, el Servei de Radiologia de Quilot ja ha contactat amb radiòlegs i ja tenen en ment, i tenen una persona que en el moment que aquest document estigui signat es podria ampliar el servei. Penso que cal remarcar que aquest document que es concreta aquesta aliança estratègica deixa molt clar que no hi haurà cap possible subcontractació. Ens sembla que és una cosa que cal remarcar. I que el personal assistencial que intervindrà en aquesta activitat mantindrà la seva relació laboral contínuament amb la mateixa institució que la porta. O sigui, si és l'hospital és l'hospital, si és l'IDI és l'IDI. Aquest document també preveu un òrgan de seguiment per tal d'ajustar l'activitat i la formació del personal a les necessitats segons el servei i segons, sobretot, la formació també que cal per als tècnics i les persones que l'exercitin. També es vigilarà i s'assumirà la responsabilitat de l'activitat per en dues entitats. Em sembla que queda molt clar, doncs, que aquestes peticions ja hi són. Però jo ara voldria fer una remarca, que me'n vaig una mica, però aprofito el tema per dir-ho, que volien contractar un radiòleg i la dificultat que hi ha per contractar un radiòleg. I que ens hem de plantejar tots plegats que Catalunya en aquests moments té encara ajustats els nombres d'especialistes, però que en breu
pot tenir problemes seriosos d'especialistes a tot nivell. I és degut a que des de les universitats no han sortit o no surten suficientment experts. I a més hi ha la qüestió dels MIRs, que tot ve centralitzat a Madrid i que no tenim potestat per organitzar-ho i per fer-ho. Amb tot això, bueno, nosaltres tenim confiança que estem en un moment on tindrem un país nou i que des d'aquest país nou podrem fer les coses diferents, es podrien crear més places públiques d'universitats públiques per on surtin aquests excel·lents experts que surten perquè està reconegut arreu del món i que tot, mica en mica, podrem no solament ampliar el TAC, sinó fer moltes altres coses a l'Hospital d'Olot. Que el tema aquest és un tema que està en vies de resolució, que si hi haguessin hagut radiòlegs fins i tot en l'àmbit del Triangle, potser en aquests moments estaria solucionat, que no hi ha radiòlegs, que Vic també té problemes per trobar radiòlegs, que Can Davant té problemes per trobar radiòlegs i que al final la solució doncs, és això, posar-nos en contacte amb l'Institut de Diagnòstic per la Imatge, que és qui porta la radiologia del Trueta i que ells no tenen cap problema i estem pendents de l'informe jurídic, de la validació jurídic del contracte per part dels serveis tècnics del CatSalut. I tot el que més doncs, vindrà, no és només TAC, és també radiologia, perquè hi ha molta radiologia doncs, que es veu que els aparells que tenen aquí doncs, tenen temps i en canvi els de l'hospital són nous i aquesta és en la línia que es treballa des de l'hospital i que es treballa des del patronat. I em sap greu, però els hauré de fer-los una petita crítica. La crítica és perquè, i els he dit repetidament, els temes de l'hospital portats al ple de vegades poden generar fins i tot una certa alarma a nivell de la població general i en canvi són temes que tractats internament probablement tota aquesta informació i tota la documentació que ens han fet arribar des de la gerència quan hem preguntat, escolta, i això com està, doncs la podrien tenir-la. Llavors ja sé que la CUP no està en aquests moments representat en el patronat de l'hospital, però els hi torno a oferir línia directa amb el gerent, que ell també m'ha dit que no té cap problema, com una trucada queden i els hi donaran explicació sobre el tema que faci falta. La senyora Clara Casanovas, com a representant del grup de l'oposició, està representada en el patronat i estic segur que té plena disponibilitat doncs, per poder parlar amb vostès. Com a president del patronat també m'ofereixo que pugui anar a parlar dels temes abans de generar doncs, un cert, el que pot ser un cert rebombori, perquè segur que hi ha molts problemes, segur que hi ha problemes que no serem capaços de solucionar i altres que sí, però que els problemes de la sanitat i de l'hospital crec que no convé tractar-los de mocions al ple, sinó que té un òrgan específic, que són els seus, tant a l'Hospital Sant Jaume com a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, que són els seus patronats, on hi ha una representació àmplia i on, si no, tenen totes les línies de connexió perquè els donem totes les explicacions que calguin sobre el que està passant. I refermar una mica això que també deia la senyora Clara Casanovas i acostumem-nos a que tindrem problemes per la falta de professionals que tornem, que ja la vàrem viure poder fa 10 o 15 anys o 20 anys falta gravíssima de professionals i que hi tornem a anar-hi. Per això també la voluntat aquesta de quan es va presentar la moció per intentar recolzar que Vic tingués una facultat de medicina i que sortissin més alumnes, més metges formats i que és molt millor formar-los aquí que no pas anar-los a buscar altres països de l'est on doncs hi ha més facilitat per poder venir a Sud-amèrica, quan fa 10 o 15 anys el fàcil era portar gent de Sud-amèrica, millor que tinguem gent formada aquí i que siguem capaços de controlar nosaltres la formació, que en aquests moments és elevadíssima i que surten professionals amb molt bona formació i que fan un excel·lent servei. Senyora Ana Descalç, endavant. Bé, nosaltres ja sabem que, bueno, que vostès pensen així, nosaltres pensem que l'hospital, el 90% dels diners són públics, que arriben de l'hospital, que l'hospital atén a persones que som nosaltres, no? Som els voluntins i les voluntàries, i per tant pensem que és un tema que no passa res que se'n parli aquí, quan són propostes, la idea és fer propostes de millora i en cap moment ni desprestigiar, ni que la gent faci alarma, ni evidentment nosaltres pensem que la sanitat ha de ser pública 100% i mai, vull dir, en aquest sentit, sabem que els professionals que hi ha a la sanitat i a l'Hospital d'Olot són professionals que són molt bons professionals. Vull dir que nosaltres el que sí que pensem que sí que està gestionat i que són diners públics i que n'hem de poder parlar aquí i que no passa res. Vull dir que sense, no? Vull dir que no, dins la normalitat, no? Vull dir, és
molt que pensem. Gràcies. Senyor García, vol afegir alguna cosa més? El que sí que, doncs, canvio la petició. Abans de portar-ho, ho preguntin i s'informin, perquè ja en podem parlar d'això aquí altra vegada, però la resposta a això és precisament tots els documents que ja estan escrits, passats pel patronat, aprovats, tan sols haguessin dit, escolta, com està aquest tema? No a mi, al gerent, a la persona que haguessin tingut vostès confiança, els haguessin explicat que la petició arriba en un moment que fa, per almenys, miri, des del febrer del 17 es va aprovar, per tant, per aprovar-ho en el patronat del febrer, probablement des del mes de gener d'aquest any, ja s'hi està treballant, ja s'hi està treballant. Tan sols preguntar-ho, tan sols preguntar-ho haguessin sabut en quin estava, a quin punt estava la situació, i quan transmeten la informació ens podríem haver dit, sota, volem que tots els tractes es facin aquí a l'Ot, i ja sabem que estem a espera d'un informe jurídic per signar-ho i està solucionat. No pas dir, volem que ho puguin fer-ho. No, però si ja hi estem treballant, sí. Des de l'òrgan on s'ha de treballar, que és en el patronat, i des de la direcció, doncs és un tema que ja està detectat i ja està treballat, i que si hi haguessin hagut professionals probablement ja estaria solucionat. Vinga, li torno la paraula i no tornaré a contestar. No, no, ara pensava que recordo una vegada que vaig intentar convocar una reunió amb el gerent, que jo vaig enviar un correu al gerent i bueno, va semblar com, no, que bueno, després vostè ens va contestar a nosaltres, va semblar com molt estrany i bueno, poder per això, però bueno, ho tindré en compte per la propera vegada. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. La donem per aprovada per unanimitat, perquè evidentment tots estem d'acord en que es puguin fer els tags aquí.